Bé, ha arribat el moment que si algú de vosaltres, algú dels participants, té alguna observació als membres de la taula, si hi ha alguna qüestió a comentar al voltant del volum, és el moment de fer-ho. Bona tarda. Bona tarda. Sí, se sent molt bé. Bona tarda. Bueno, felicitar a la presentació, a tots els membres que ens han obsequiat amb aquesta obra, que llegirem amb moltes ganes. La veritat és que és interessant per un ciutadà veure el contrast entre la perspectiva, diguem-ne, intel·lectual de Joan Fuster i de Joel Pla i després els discursos polítics, perquè és veritat que bueno, pel que ens germana, no, és la llengua. La resta, la veritat és que jo tinc la sensació que després d'aquests 40 anys, no, ja portem 40 anys més o menys, penso molt en el Congrés de Cultura Catalana, estic una mica vinculat amb la Fundació, penso que després de tants anys aquest discurs, la veritat és que a mi em cau amb una mica de... Jo sé que no ho diu davant del senyor Climent aquí, òbviament, perquè admiro molt i per la lluita que ha fet i que fa, però és un discurs que jo crec que hi ha una mica de no sé si dir falsificació, però és a dir, hi ha una mica de frustració. És a dir, nosaltres, quan va començar fa 40 anys aquest intent a través del Congrés de Cultura Catalana, no només, però també, de que aquest somni dels Països Catalans tingués alguna forma, algun tipus de format, bé, han passat aquests 40 anys i jo crec que l'optimisme, no, bueno, els discursos polítics tenen l'obligació de fer-ho, però des del punt de vista, jo crec, o no, des del punt de vista com a ciutadà, la veritat és que la frustració és molt gran. Efectivament, tenim la sort, tenim el privilegi de tenir una llengua que, bueno, ara, després de 40 anys, o sigui, em sembla que també és una altra marxa enrere, ens diuen que en determinades escoles hi haurà el 25% que s'haurà de fer en una altra llengua, és una decisió que ve de fora. Deia el senyor Climent que a València el de Canet és un joc de nens. Però és que han passat 40 anys i estem aquí. Llavors a mi el que m'agradaria, la pregunta que m'agradaria fer, sobretot al senyor Climent, però en fi, si algú més vol contestar-la, és... hi ha raons per ser tan pessimista o amb la perspectiva històrica estem molt millor que el 1980? Molt millor, sí. És una cosa. 80, el País de Xerrevi tenia una escola en català. Una. No hi ha, però hi havia una part del procés d'aquest d'ells, però bueno. Pràcticament que des del segle XVIII, des del segle XVIII, aquí jo he tingut la República amb l'escola en català. Allà, tot, des de 1707 i una escola en català. En aquest moment, en tota l'escola del País Valencià, amb els problemes que porta el tema, allà i aquí, però a tot arreu s'ensenya català. A tot arreu. Per exemple, un altre tema, les universitats, ja sé que podria estar millor. Hi ha la xarxa Lluís Vives, que engloba totes les universitats de llengua catalana, la seu de la qual està a Castelló, la universitat de la Universitat de Perpinyà, l'Alguer, bueno, Sàcer, i totes. Tens això, tens una altra cosa, que eren les qüestions econòmiques. És evident que no va arribar a molts punts que voldrien. Jo recordo, jo estic a la institució, estava molt més aquí davant, una institució, Villalonga, que es dedicava a articular el món econòmic. El dia que va vindre el president del Port de Barcelona-València, que Gironi, ho diem del món, Gironi, que no importa. Allò era, i jo que va dir molt prou, la premsa ha llegat al president del Port de Barcelona a València. Era una cosa absolutament insòlita, però insòlita. Ara el president va i ve i torna, i el president va i ve i torna. Però serà un problema. Fins i tot políticament. Vale, parlem políticament, sempre és complicat. La presència de Compromís més i Junts i Esquerra, i la CUP, si voleu, aquí, això està donant una altra visió de les coses. Ahir va haver una reunió, avui està el senyor Morera aquí, ahir va estar el conseller de Cultura, reunit tot el matí en la conseller de Cultura d'aquí, això no passava, jo diria que de sempre.
eines, però hi ha després alguns importants, vostès sobre les coses, i s'està avançant, el que passa que no es pot avançar a la mesura que vulgui, és evident, però està avançant-se sí, que no es veu, no seria el que jo també soc de cultura catalana, jo era vicepresident del País Valencià, de cultura, i és evident que allà sortíem de la transició i no només de la Constitució, sinó en totes les aspiracions, era distint del que hem aconseguit, en totes, la catalana, dèiem tot el que imaginàvem i volíem dir, i va ser important, però en això i en tot, tot somia en un altre moment, el franquisme, que ens anem molt basat després també, Per tant, s'ha avançat? Sí, s'ha avançat més del que voldríem, també, però simplement, escoltar, continuar treballant, picar pedra, que diuen, picar pedra, i segur que acabarà sortint, és a dir, el món econòmic, el món acadèmic, el món cultural, cada sector, tots d'aquí d'allà van i venen tranquil·lament, es publiquen aquí, publiquen, etc. Tot això són novetats que no teníem cap, el món de la llengua per descomptat, que podria estar millor, no hi ha dubte, però que dic, l'escola, per exemple, que és tan important com és, que totes les coses que vaig ensenyar en català, i moltes, però un percentatge molt elevat, monolingües gairebé, marques senceres, els problemes letals que ja hi ha aquí, però això sí, no has de veure com un abans, has de veure com un abans, que no som independents, evidentment, i això costarà, i per tant deixem independents en aquest moment. Però la resta sí que s'ha avançat, no cal estar tampoc en tot el que voldríem, però no cal estar tan pessimista, pensa ara que t'he dit, el món econòmic, el món acadèmic, el món escolar, el món cultural, que no surt abans. Jo vaig estar, comentava la Rosalda, vaig estar el dilluns a Perpinyà. I ara que vam Perpinyà és la Filharmònica. Allò ja és irreversible. Doncs no és irreversible, Perpinyà. I crec que una cosa de la 10 persones que hem treballat tot el matí per una cosa del temps de les arts. Però apareixen 50 senyors, 50 de Catalunya Nord, que van a participar en un projecte cultural català, a més. 50, no un senyor Pedral, el senyor Lluís i no sé qui, no s'ha acabat. La llista era en totes les àrees, patrimoni, visuals, arts escèniques. I això, què passa? Ahir dalt, a la Catalunya Nord, en 50 senyors, després d'una reunió, dic que aquest país té vida, que vindrem d'organitzar-la, evident, que organitzar és car, també, que veiem, que és molt car, però que sí que està avançant. Jo voldria més, com tu, que som del Comitè de Cultura Catalana. Sortien amb aquell Comitè de Cultura Catalana, però bueno, escolta'm, allò va sortir del franquisme, i hi havia moltes més coses que tots deixaven, tots somiaven, tots. Després hem arribat més enllà del que una mica fins i tot el que era principi. En cas valencià, que està per això, doncs era un pres que era previsible que s'ensenyara català a totes les escoles. No havíem tingut mai res, bueno, una escola, en l'època republicana, Castelló, però un poble petit de Castelló, però tot el que havíem tingut, en 300 anys, I ara està normalitzat en tot, que vol dir que sigui més normalitzat, hi ha la televisió monolingüe en aquest moment, la televisió valencià en aquest moment és monolingüe. És evident que hi ha un canvi a la vegada, una cosa incomprensible, i el que passa que no dic, no és el govern, no és el Parlament, que un projecte que és la reciprocitat aprovat per el Partit Popular, aprovat per les Corts Valencians del Partit Popular i pel govern del Partit Popular que ha de reciprocitat, els meus no ho posen. Són coses d'aquelles que no són comprensibles, és a dir, que la culpa no és del govern, això segur. Hi ha coses d'aquestes que pot ser deixar. Ara, la televisió valenciana, per exemple, que no està mal, millorat molt, és monolingüe totalment. També era impensable, una televisió monolingüe, dues escoles. Però anem, tampoc podem firmar més etapes de les que toca. Però en tot cas, no sigui pessimista. Tampoc sigui un optimista de coixar. Tampoc pessimista. Eliseu, si me permets, una anècdota personal. Que m'he comentat amb l'Eliseu abans. Jo, el 80, no, però el 82, vaig viure a València un any, a càrrec del Ministeri de la Paterna. I allò, hi vaig llegir en un diari, una cosa que em va impactar, que 40 anys després encara me'n recordo. No sé si era el Levante o l'Estudi. I deia això. Estos bárbaros del norte que nos quieren robar la lengua y otras cosas. La paella.
I va fer, ell ha escoltat la banda, després ho va fer. I allò em va acabar inventant, i comentàvem abans amb el Josep, perquè home, si hagués canviat, ja la relat que era canviat molt. Però és que venim d'una època que hi havia això, i era el diari que es venia en aquests temps. Però no, ja està, no ho només. Només aquesta anècdota, perquè l'hem comentat amb la gent, com que fins a l'any 80 l'hem recordat, i ostres, jo en aquests moments vaig viure a València i també no vaig fer amb aquesta, no? La transició a València va ser terrible, eh? Això és un altre tema que no fa fer ara. Però no és que ho veig, perquè és un altre barrer, 18 atentats. És que ho havia 18 atentats, eh? Exacte. Se n'ha dit un tot, el suport, que s'ha d'escriure, l'incendis, mort de gent, mort de la camp, el carrerau, mort de la camp, que reclamava l'estatut d'autonomia, l'integrat, mataren, i això ha passat a València. De la Bulló, hi ha morts, hi ha l'atemptat a Fuster per a matar a Fuster. Hi havia un atemptat, el projecte matar a Fuster i a Sant Joan Negre. Qui va ser, quin esquema funcionava? El cas de Fuster, que també té dos navades com aquesta, posaven primer una bomba petita per a que ell sortís. Va sortir a veure què passava i es portava la bomba en sèrio, que era una casa d'aquelles del segle XVIII o XIX, que va salvar en sa casa, va salvar de milagre. Sánchez Borner, el lingüista, enviaren una caseta de torrons, torrons és una bomba. Torrons és una bomba. Quan va obrir allò, resulta que no va funcionar. També és veritat que Sánchez Borner havia sigut comandant de l'exèrcit de Llorç i va poder una caseta amb dos personatges, o sigui, dos atentats a aquell nivell que matara la gent. Això era València, eh? Això era València. I per cert, després, jo vaig estar allà, va sortir un article a les províncies dient que la bomba se l'havien posat ells. Un senyor d'Extremadreta, com aquí en Villalba, d'Extremadreta, que la bomba se l'havien posat ells per a donar-se notorietat. D'acord. Jo vaig estar a la reunió que el pobre Sánchez Borrell va dir, escolta, això hem de reclamar la justícia espanyola. Serà la reunió que estava Fuster i Sánchez Borrell. Sánchez diu, anem a la justícia, perquè la justícia és la justícia, es dona la raó, que és mentida. Vostè deia, jo no confio en la justícia espanyola i no vaig actuar, no bé. Com no? Va haver una discussió. Finalment va actuar Sánchez Borrell només, judicialment. Vostè no va voler participar en aquesta via jurídica espanyola. Un dia, Sánchez Borrell estava obsedit en guanyar allò, perquè era com era ell. Com diu que jo em poso la bomba? Com diu que em poso la bomba? Un dia em telefono al fill, l'havia anat a veure al matí. Jo era absolutament agrat. Diu, que perdut de judici. Havien dit que la bomba se l'havia posat ells. A la nit el fill, telefonant, Eliseu, mon pare ha mort. Sánchez Borrell va matar la justícia espanyola. Jo sé que va haver un enterrament espectacular, el fill no deixa entrar a la guerra civil, el va tirar. Impressionant, això també, eh? Enterrament de Sánchez Borrell a València, per cert, passant les persianes tothom, milers de persones, que s'hi van enterrar al cementeri, que havien escrit allà, fill de puta, que fill és mort. Això era la València de la Transició, eh? Allò ara no passa. Tenim el centre octubre, el centre octubre de cultura contemporània. No ha hagut ni un atemptat. Ni un. Mira que abans, quan estan construint-lo, diuen, no, aquí va vindre el problema més barajat, és tot boig, o sigui, posa no sé quantes bombes, i l'altre, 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 doncs no passa res. Bueno, un dia va haver un petit incident de Xavier de Tret. No el Xavier de Tret, que no sé si m'escolti Xavier de Tret. Pobre Xavier de Tret, no. I allà tens al centre de València 3.500 metres fent cultura catalana tot el dia. I no passa res. No passa res al revés, perquè aquí estava ple d'allò de no sé què i demà de no sé una altra gent. Això passa a València, sí que s'ha millorat, sí que s'ha millorat. I evidentment voldria més. És una televisió catalana, en català, tens escoles, tens universitats, universitats han defensat, ja ho saps, massa la llengua catalana. Quan corria el problema de l'Estatut de posar en català i ara matar català català, totes les universitats han defensat. Que no sé que estan pessimista, eh? Tenim una sorpresa i acabem de regalar. Bona tarda, moltíssimes gràcies per la presentació del llibre. La meva pregunta és molt ingenua i potser molt senzilla, però reprenc una mica doncs, aquest pessimisme, optimisme, literatura normal dintre les literatures europees. Per mi avui estem davant de dos grans monstres, de dos grans, ja no grans, jo crec que això ja és monstre, això passa molt poques vegades. Jo tinc
un amor tremendo per l'exemplar, tremendo, que va haver de jugar algú, poder plorar, com un poc escriure així, no sé, cada frase que fa no és possible que ho escrigui així. La qüestió, fundació, quanta gent som? Som 20, més enllà dels que heu set convidat. Això no havia de ser un acte de 300 persones. És una pregunta ingènua i de desconeixement. El millor demà està al Palau Sant Jordi, però, colló, perdó. Què penseu? Optimisme, pessimisme, dos monstres, dos països, dues nacions que estan volent-se unir i són 15 persones? No falla algú? Qui vulgui. A nosaltres ens agradaria que estigués la sala plena, evidentment. No, ja, no, nosaltres treballem cada dia, perquè no només avui, sinó que cada dia Josep Pla estigui llegit, conegut, i per tant nosaltres ens hi deixem la pell. Ens hi deixem la pell cada dia. Llavors, a partir d'aquí, les circumstàncies són les que són, si un dia és el vespre, si és el fred, a vegades hi ha circumstàncies molt diverses. Realment el que nosaltres fem és persistir. Persistirem, intentarem que cada vegada tinguem actes com aquest, i sobretot el que ens importa és que tots vosaltres us donem una impressió de què heu gaudit, què hem après, què hem compartit la literatura, el coneixement d'aquests personatges, d'aquests autors, i que a partir d'aquí cadascú sigui un altaveu, cada vegada vagi a fora i vagi cada vegada portant més gent. Aquesta taca l'hem de fer cada vegada més grossa, per sort Josep Pla ja ens va donar un tou ben important, i per sort l'any que ve serà el moment també de reivindicar el 2022 Joan Fuster. Tenim una ocasió perfecta amb la commemoració de l'any 2022, una mostra més de germanament, de treball conjunt entre els dos territoris, i nosaltres seguirem. I aquí nosaltres ens fascina Joan Fuster, ens fascina Josep Pla, i evidentment aquí estem. Hi ha una anècdota que potser ja la coneixes, però que a mi sempre m'agrada explicar. El 1948, per tant, en plena dictadura, en els moments més durs de la dictadura, Josep Pla va anar a Barcelona a parlar amb l'editor Josep Maria Cruzet de l'editorial Salet per proposar-li publicar 12 o 13 llibres en català, seus. I Josep Maria Cruzet li va dir: senyor Pla, això és impossible, estem a les catacumbes. I Pla va dir: les catacumbes? Quines catacumbes? No veig cap catacumba. Diu: si estem a les catacumbes, el primer que hem de fer és sortir a les catacumbes. Va publicar 29 llibres i es va convertir en l'autor més llegit dels anys 50 i 60 de la literatura. Les catacumbes són mentals també, no? Moltes vegades, i Pla és, i Fuster també, no? són monstres, però són molt humans, no? I el que potser tenen són molt pragmàtics, són molt pragmàtics, és a dir, són gent d'acció, són molt intel·lectuals, ho són, perquè es posen a parlar de Voltaire i de Diderot i de Rousseau i fan especulació intel·lectual, però després són gent que escriuen cada dia al diari, que viatgen pel país, que coneixen gent nova, que s'interessen, que pregunten, que fan periodisme, que fan reportatges, no? En francès sempre riem, a vegades riem d'una frase d'un amic de Pla, no? També dels anys 40, no? I per tant, si això feia els anys 40, què no hem de fer vosaltres, no? Però deia, no, la revista Destino, la revista Destino, clar, s'ha de publicar cada setmana, demana permís a la censura. I un diu, mira, diu, hem de fer una revista franquista, antifranquista. Bueno, hi ha gent que s'enfada quan sent això, però és pragmatisme, són gent d'acció. Què volem? Publicar la revista. I què volem? Publicar articles en aquesta revista. Bueno, doncs, juguem amb el que hi ha. No? Crec que això són lliçons que ens allisonen, no? Catacumbes? Diu, quines catacumbes? Diu, doncs, si som a les catacumbes, el primer que hem de fer és sortir de les catacumbes. I no sé, crec que anirà una mica amb el discurs optimista, però pragmàtic, de la vida cada dia de la vida última. Gràcies. Per tota la gent, com ho fa dir. Jo ho fa ara. No, pues griga. Mira, la televisió.
Sóc d'allà que tinc que parlar català. Allà al Pujol. Des de favor teu, tinc que tire simplement el canal cap a Tortosa i que baixi. Ho va fer el dia següent, és veritat. La mare, al cap de dos dies, veia ja que no podia arribar via Tortosa a València. Però és ben vita, insòlita, en un barri de Sueca, justament. Un antenista, no va ser més seguer, col·locava una anteneta i es veia en Sueca en un carrer TV3. Aleshores, un amic meu, que és el professorista, el Curriel, que era el delegat del govern, s'enviava al Guàrdia Civil, però és intolerable, és del Guàrdia Civil. Tornava a enviar al Guàrdia Civil, aquí sí que es tornava a posar al Guàrdia Civil. I finalment, bueno, tancaven, obrien, tancaven en un carrer. Finalment, vam decidir un dia tirar a Vinyana, que va ser el primer president del Torrent del País Valencià, advocat, venia i escolta, què vull? Però volem que la TV3 s'arribi a tot el País Valencià. Per això, hi havia una cosa que era la llei de tercers canals, que no podia passar una televisió d'una autonomia a una altra. Encara el País Basc no passa a Navarra, el País Basc. I de dir-ho, escolta, aquí a la guerrilla, que no ho s'ha de fer tant en tant, un guerrilla, vale? Aleshores, el primer que va fer, una querella criminal contra el delegat del govern, de tots, tots vol dir, Raimon, Ovidi, Fuster, Sant Girone, Estellers, tots els intel·lectuals, o els xicots d'aquest telèfon, ara dic, una querella criminal, per què? Per què? Va, a veure, perquè tu estàs prohibit en Sueca, en un carrer, estàs prohibit en Sueca, en un despropòsit. Finalment, allò, quan allò s'acaba pactant en Madrid, que no és una tan grossa allà, comissió, periodista d'expressió, cada poble i demés, a Madrid, a la Moncloa, amb un personatge d'aquí dalt, Francesc Ferrer Gironès, que abans que era republicana, que en aquell moment era del, més o menys del PSC, que estava en... Convergència, PSC i Esquerra. PSC, en l'època estava el PSC, però també hi havia un parlar socialista, clar. I arribem a la Moncloa, eh? I a la Moncloa, en un tal Vinceda, que era de la televisió, oye, esto no puede ser, si somos los mismos, nos ponéis querellas criminales, y esto es intolerable, y no sé qué, hasta fin, si no tira el verbo, no es nada querella criminal, todos, y esto tienes que retirarlo, ¿no? Pero bueno, al cambio de algo, ¿no? Al final me va a decir una cosa, y me dice, sólida, ¿no? Es esta de M3, y digo, escolta, mira, pues vamos a dejar en Castelló, porque Castelló ya se sabe, entonces, se sabe, ¿vale? Y pagaremos al notario, perquè el Gironès, a veure, t'ho ha dit, el Castelló, perquè el Castelló ja se sap, i evidentment, com el Castelló, i el dic per les dificultats que superen, després València i després Alacant. L'Herma havia donat ordre a tots els ajuntaments que ningú deixés, que ningú pot donar permisos per a fer una antena. Depenia dels ajuntaments, normalment. El Castelló va ser un drama per tot allò, perquè el dia va ser un drama per tot, però d'Alacant va ser terrible, que hi ha un alcalde, Aixones, que era nacionalista, que governava amb els socialistes, però independent, de rigor, i no hi havia manera, comprarem el terrenet, allà dalt, i no hi havia manera de donar permís. Fins i tot aquest xicot va fer una cosa insòlita, que és que no hi havia manera, els socialistes diuen que no, i que no, i que no, els envia un dia a Alger, si els deixionen, si xones, la població que diuen que se van a gelar a l'estiu i a l'hivern fa torró. Aleshores, en el mig estiu, se n'anaren tots a gelar, a dir que hi havia una fira en Alger i se n'anaren regidors aquests. Quan estaven en Peralta Mar, es dona el permís. Però després, València va ser molt pitjor, i tenen pitjor, València hi havia un terreny, i més va dir, escolta, si vostès volen ser socials, han de comprar totes les muntanyes. Totes les muntanyes. I he explicat per escassar l'alcalde de València, ens ha fet una muntada, perquè hi havia un pla de no sé què, i de posar una complet, i una manera. Però no havíem arrecat, etc. Arribarem a comprar allò, i el trosset que volia, perquè va venir l'alcalde, i la gent es va prometre que ell que no va complir després, o sigui, per comprar una xifra cosa, i perquè arribaren després a... Això, ja teníem allò i per tant teníem el permís de l'Ajuntament. El permís de l'Ajuntament tenia un problema, l'alcalde que deia que l'Enciclopèdia Catalana havia posat Corachán, el metge Corachán, l'havia posat que era de Xiva de Morella i no, era de Xiva de Bunyol. Per tant, no podia donar el permís perquè l'Enciclopèdia havia de canviar. Una cosa d'aquelles insòlites, va venir l'Enciclopèdia, va venir el conseller de...
esta brocheta, y el mejor lo de todos. El que sabe va a hacer para poder conseguir, se exagerar a ellos, y después va a llegar la Generalitat. Y un día, finalmente, Rafael Blasco, está la presó, pero que era un personaje importante, tenía un permiso. Vale, tenía el permiso, vamos a aguantar 23 años, en contra de toda la normativa jurídica española. Tenía 23 años, pero de todo lo que va a venir, y lo más curioso era que una televisión que estaba en todos en contra, absolutamente todos, yo venía a Valencia, yo soy lista todos, porque se hace un bebé, pero después viene cuatro. El último día, cuando ya me agafa, bueno, hem de tancar la Carrasqueta, Xixona. Allà era un dia que plovia, una cosa terrible, però terrible. 2.000 metres, allà només hi havia gent d'ensenyeres, contents, independentistes, i la Guàrdia Civil, que hi havia 200, i no m'ho van obrir, no m'ho van tancar, i m'agafaren a mi a banda, i escolta vostè, que era president de la Guàrdia Cultural, vostè ha designat que no ha deixat entrar a la Guàrdia Civil, de que jo l'ho he deixat, que hi ha 500 coses que hi ha. Però el més curiós, però no havia arribat, però allò de part optimista, la televisió. Una televisió que havia estat totalment en contra, que tu saps, totalment en contra, tota la premsa, perquè era el moment de l'imperialisme català, clar, i entre els imperialisme es portava una televisió. El Guàrdia Civil, d'Alacant, diu, oiga, t'ha de pagar molt bé, tenia que firmar aquí. Me ha sentado el señor de la Generalitat, aquí que hemos venido a hacer, a tancar TV3, y eso por qué, y pues porque vos podéis votar, no sé qué haces, vale, y digo una frase, ya no podré reventarla, la televisión que ya podía ver todos, acabar la Guardia Civil de Alacant y ya no reventarla. Yo tengo el hecho que, bueno, son, y a més aguantar en 23 años, rato, multes, denuncias, negocios y líos, brutals. I que sí que s'ha lluitat, i sí que s'ha batallat. I ara què passa? Com si hi ha una televisió, bueno, lingüe. Igual que TV3, o de vegades millor i tot. Jo podria només sintetitzar les dues intervencions magnífiques de l'Isio Climent amb una sola frase. Venim del futur, som valencians. La major part de les coses terribles que ens estan passant a la Catalunya del estricte, a nosaltres ens van passar als anys 70, 80 i 90. I d'altra banda, en 1927, Josep Pla publica un article, una autoentrevista a la revista de Catalunya, i diu una frase que Fuster repeteix bastantes vegades quan parli, escrigui sobre Josep Pla o no. És que tot escriptor és un creador de llibertat. I la llibertat s'aprèn llegint Joan Fuster i Josep Pla. I la llibertat no es negocia. No hi ha taules de negociació per la llibertat. Aquelles són taules de lectura. Són taules com aquestes plenes de llibres. I si avui som 20, si després de sortir per aquella porta cada lector de Josep Pla que està aquí en aquesta sala fa que algú altre pugui llegir Joan Fuster i Josep Pla, això és imparable. És un crit de llibertat immensa. La literatura catalana és l'estat que no tenim, perquè funciona malgrat tot, funciona. I estem, al meu entendre, un dels millors moments de la literatura catalana dels últims 50 anys. Relaxem, no sé com dir-lo, i sobretot aprofitem-lo. Molt bé. Millor colofó, gràcies a tots els ponents, gràcies a les autoritats i sobretot moltes gràcies a tots vosaltres per venir, a tots i a totes vosaltres. Ens trobarem aviat de nou a la Fundació Josep Pla per continuar aprofundint en la relació de Josep Pla i de Joan Fuster i que la seva mà acostar-nos més a València, que per nosaltres no quedarà. Bon vespre, bona vesprà i fins la propera.